Avui fa 10 anys que la CUP va entrar a l'Ajuntament de Vilanova. De fet, el que volíem era construir un espai polític diferent. Ara que estem construint un país, també pensem que és possible construir un país sense exèrcits. És per això que presentem aquesta taula, que si és possible viure sense exèrcits. Agraïm a l'Arcadi Oliveres, economista i professor d'economia. És un gran activista i ara actualment és president de la Universitat de la Pau de Sant Cugat. La Gabriela Serra és mestra, també activista, és membre de diverses organitzacions, les Brigades Internacionals, la Fundació per la Pau entre Pobles i del Centre de l'AS. Actualment és diputada de la CUP de Crida Constituent al Parlament de Vilanova. I en Jordi Lleó és periodista. Ells us diran el que ve. Gràcies a tots per venir. Hola, molt bon dia. Potser està massa bon dia i tot, no? Estem aquí, s'ha fet aquí com una espècie de meseta que és prou significativa. A veure, com ens han presentat, la taula, el debat serà sobre si una república catalana sense exèrcit és possible. Aquí, sota l'atenta mirada de Francesc Macià, que va fer carrera militar, tot i que se'n va desdir després de l'assalt de militars espanyols a les redaccions de les revistes El Cucut i La Veu de Catalunya. No va arribar a ser Gandhi, però va fer un pas per reaccionar contra l'exèrcit. Bé, jo crec que els dos convidats ens sorprendrien si a la pregunta ens diessin que si una república catalana sense exèrcit és possible, jo crec que ens sorprendrien si ens dirien que no. Però bueno, ho esbrinarem immediatament. En qualsevol cas, jo crec que el que es tracta és davant de la possibilitat de crear un nou estat, és que aquest estat sigui segur i en pau. Això és evident. De totes maneres, davant del supòsit de no disposar, si el debat s'orienta cap a aquesta vessant, no disposar d'un exèrcit ens plantegem moltes preguntes, de la mateixa manera que si hi ha un exèrcit, doncs també. Per exemple, si no hi ha exèrcit, cal una política de defensa, és necessària aquesta política de defensa, com un estat sense, o Catalunya, com s'hauria de defensar dels interessos estratègics d'altres estats, de les organitzacions terroristes globals, dels pirates informàtics, de grans traficants de drogues, persones... Fins ara hem vist que una política de defensa va molt lligada a la influència que es pugui exercir en les decisions de caràcter continental o internacional, com ha de ser i com hauria de ser aquesta diplomàcia catalana. En fi, sobre aquest tema en pengen molts altres aspectes que crec que tindrem temps de parlar-ne. D'entrada arrenquem amb la pregunta del debat, que és, en el cas ja d'Arcadi, una república catalana sense exèrcit és possible? Bé, molt bon dia, bon migdia a totes i a tots. Em permetràs una brevíssima introducció abans de parlar de la pregunta. Bé, gràcies per haver-me convidat. Felicitats a la CUP, perquè jo no en soc membre, per tant, felicitats pels 10 anys de presència aquí i per la molt de feina que fa en molts llocs. I també una petita cosa, és la primera vegada en bastants mesos que tinc ocasió de parlar a Vilanova i la Geltrú. I no puc per menys que tenir un record per en Pere Tàpies. Jo sé que era una persona entranyable a casa vostra i per mi era una figura, no dic molt amic, però sí bastant conegut, va lamentar molt la seva mort i ara que sóc aquí aprofito per dir res més que això, un petit record. A part d'això, ara sí que entro a respondre a la pregunta que m'has dit si Catalunya pot viure sense exèrcit. Us diré més, tots els països del món han de viure sense exèrcit. I una segona cosa, avui en dia els exèrcits i les monarquies són dues aberracions que cal fer desaparèixer de seguida. Que quedi clar, exèrcits i monarquies són dues aberracions. Claríssim, us explicaré una mica el que passa. Vaig fer una tesi doctoral sobre, no exactament l'exèrcit, sinó la despesa militar a Espanya, perquè era una tesi amb economia. Us asseguro que després d'haver analitzat amb bastanta abundància
els exèrcits d'Espanya, de l'OTAN, d'arreu del món, vaig arribar a una conclusió, que els exèrcits al llarg de la història només havien servit per oprimir els pobres en favor dels rics. I que l'únic soldat en el món que mereix un aplaudiment és un desertor. I s'ha acabat. Tinc l'impressió que les coses han d'anar per aquí. I si no ho enfoquem d'aquesta manera, no farem res. Per tant, això que quedi clar des del moment. Tenir exèrcits és una aberració. I si ho mirem des del punt de vista dels costos, a Catalunya, evidentment, hi ha altres consideracions a fer, només us diré una dada senzilla, que la publiquen cada any i que sembla que els diaris no la publiquin, o que la gent no l'entengui. Només amb els diners que el món dedica cada any a la preparació de la guerra, i quan dic preparació de la guerra vull dir pagament de sous, vull dir investigació militar, vull dir armes, vull dir maniobres, etc. Només amb els diners que cada any en el món es dediquen a la preparació de la guerra, es podrien abolir cada any 18 vegades, no, 18 vegades no, dues vegades, 36 vegades els problemes de fam en el món. Segons l'ONU, la despesa militar mundial correspon a 16 vegades la despesa de l'eliminació de la fam en el planeta. És a dir, que diem que tenim un exèrcit per protegir-nos de no sé què, i mentrestant fem morir milions de persones cada dia, milers de persones amb temes de fam. Els exèrcits no tenen cap tipus de raó de ser. I si Catalunya el que vol fer és crear un país nou, per descomptat, s'ha de desentendre. Que hi poden haver-hi amenaces? Per descomptat, suposo que alguna altra pregunta farà referència a les amenaces. Ara no em vull allargar amb aquesta primera pregunta, però és evident que un exèrcit ni aquí ni enlloc té sentit. I si volem de debò fer un país nou, comencem ara per fer-lo de nostre sense exèrcit. Això és el que diria en aquesta primera pregunta. Bé. Gabriela, la mateixa pregunta que ens ocupa. Potser per afegir o arrodonir una mica el que deia l'Arcadi, que òbviament comparteixo. El primer que hauríem que voldria posar sobre la taula és dir quina ha estat històricament la funció dels exèrcits. I la funció dels exèrcits ha estat sempre defensar els estats, no les persones. I els estats majoritàriament que han defensat? Els estats han defensat majoritàriament els interessos de les oligarquies, de les classes poderoses, els interessos del capitalisme en aquests moments, del neoliberalisme, i per tant els exèrcits que coneixem han respost a una política de defensa, cometes, que no era més que una política de defensar interessos materials, polítics i geoestratègics de les classes dominants. La república que nosaltres volem construir i que pensem que cal construir des de Catalunya és una república que té que tenir com un dels primers objectius, i abans la xerrada que ens ha precedit anava per aquest cantó, hem de construir una república on la redistribució de la riquesa que tenim a casa nostra i que produïm a casa nostra faci que les desigualtats entre les gent, entre les persones, entre els sectors socials sigui mínima. Hem de construir una república on posem la persona, la ciutadana, el ciutadà com a centre de desenvolupament. Hem de construir una república que sigui un exemple de convivència, que sigui un exemple de respecte dels drets de les minories, dels drets de la gent nouvinguda, dels drets dels que vivim i les que vivim aquí. I per tant estem parlant d'una república que no hauria d'estar pensant en defensar-se d'hipotètics enemics. Punt. Segona qüestió. Caldria tornar a revisar, segons ens diuen els exèrcits, ens defensen de riscos, ens defensen d'amenaces. Potser caldria pensar quines són les amenaces que tindria una república catalana independent. I ens donarem compte, com passa a tots els estats moderns ara, que les amenaces que podem tenir com un estat republicà, democràtic, dintre de l'Europa amb la que ens toca viure geogràficament, no tenen res a veure amb la funció que complien els exèrcits tradicionals que defensaven i continuen defensant els interessos dels poderosos. Per tant, ni tan sols avui la funció que les classes dirigents atribuïen als exèrcits avui tenen sentit dintre d'una nova percepció dels contraris, d'una nova percepció dels riscos, d'una nova percepció dels enemics. Per tant, a nosaltres no ens caldria tenir un exèrcit. I finalment, penso que el més important, almenys per mi, des de la gent que ens situem en l'àmbit de la no violència,
és que mai ha tingut sentit l'exèrcit, ni mai ha tingut sentit la violència com a instrument per solucionar les contradiccions, per solucionar els problemes, per solucionar i fer front als riscos. Catalunya ha estat un exemple d'aquesta voluntat de pau, d'aquesta voluntat de mediació, d'aquesta voluntat de negociació, d'aquesta voluntat de resoldre els conflictes de manera pacífica i de manera no violenta. Catalunya hem sigut un dels primers estats en tenir una llei precisament de promoció de la pau, hem sigut un país on hem construït el primer Consell Assessor de Promoció de la Pau, hem sigut, i aquí n'hi ha un dels fundadors d'aquest Consell, l'Arcadi Oliveres, hem sigut un país que hem creat l'Institut Català de Promoció de la Pau, precisament per ser com a país promotors d'aquesta pau arreu del món, on s'ha pogut jugar un paper important en alguns conflictes, com per exemple el conflicte de Colòmbia, on l'Institut, l'ICIP, ha pogut fer una tasca d'assessoria i de proximitat. Per tant, tan sols des del propi esperit que el nostre poble ha demostrat, pensar en tenir un exèrcit i, per tant, pensar en tenir una defensa violenta que ens garanteixi la seguretat és un absurd. És un absurd. I és un absurd tant des del punt de vista polític com des del punt de vista ètic com des del punt de vista econòmic. O econòmic, penso que l'Arcadi ho ha explicat suficientment bé. El polític és perquè avui no hi ha els conflictes i els reptes que tenim no es solucionen, i si voleu després hi entrem, no es solucionen amb un exèrcit convencional com el que coneixem fins ara, i moral, perquè els problemes no es solucionen matant ni destruint a l'altre, sinó posant les condicions perquè no hi hagin aquests enfrontaments. Molt bé. Bé, ja estem d'acord. No ens cal un exèrcit, no? Ja podem marxar. No, a veure, en el moment actual, els estats que no tenen un exèrcit o bé són illes o són microestats. L'exemple més proper el tenim a Andorra, no? Dit això, ja hem parlat una mica de com hauria de ser aquesta política de defensa, però el que m'agradaria és tractar a veure com s'ha de gestionar aquesta diplomàcia, aquesta hipotètica diplomàcia catalana de relacions externes. Ho dic en el sentit que, a veure, fins ara, fins al moment, molta d'aquesta geopolítica va relacionada també amb l'alineament d'aliances militars. Com hauria de ser això? I en tot cas, si això no ha de ser d'aquesta manera, què és el que... O sigui, aquesta Constitució catalana, com ha de treballar per aquesta no violència? Com ha d'advocar en la comunitat internacional, potser per refer o refundar el Consell de Seguretat de l'ONU? No sé, m'agradaria que parléssiu una mica sobre aquest tema. A veure, la Gabriela va ser una de les portaveus d'una campanya que duguérem a terme el 1986 en contra de la incorporació d'Espanya, no de la incorporació, en contra de la permanència d'Espanya a l'OTAN, perquè ja ens hi havien incorporat de cop sense preguntar-ho. I, per tant, ella sap millor que ningú què és el que cal criticar d'aquestes aliances militars. Evidentment, l'OTAN és quelcom que ha de quedar tan lluny com vulguem d'una Catalunya independent. I amb això vull dir públicament que un personatge que es diu Artur Mas es va equivocar radicalment quan va dir que la defensa de Catalunya hauria de correspondre a l'OTAN. Entre altres raons, va violar el vot dels catalans que havia dit que l'OTAN no. I que quedi clar, i ho hem de dir-ho sempre, l'OTAN no la volem. L'OTAN, avui en dia, és, com ha sigut sempre, una aliança en favor dels poderosos. Si analitzem exactament què ha fet l'OTAN al llarg de la seva història, veurem que no ha defensat a ningú mai. Quines van ser les intervencions militars de l'OTAN? I atenció, també les intervencions militars de la seva germana bessona, que era el Pacte de Varsòvia. Sempre van ser intervencions de repressió de la pròpia població. El Pacte de Varsòvia va intervenir a Budapest, en el seu moment va intervenir a Varsòvia, va intervenir en moltes ocasions quan semblava que volien marxar de l'òrbita soviètica alguns països. I què va fer l'OTAN? Doncs mireu, l'OTAN va propiciar un cop d'estat a Grècia, quan Grècia tenia por d'entrar en un govern de Front Popular. L'OTAN va no propiciar, va organitzar un cop d'estat a Turquia, que va portar els militars terriblement al poder durant 10 anys, quan hi havia perill de que Turquia tingués un govern de Front Popular. L'OTAN va intervenir per desactivar la Revolució Portuguesa,
que uns militars encapçalats per un senyor que es deia Sarabia de Carvalho l'havien tirat endavant i que no els hi agradava als països de l'OTAN, el van fumar fora i van col·locar a un general otanista que es deia Spínola, com segurament sabeu. I finalment, és una cosa que no aclarirem mentre visquem, però hi han fonamentades sospites sobre la intervenció del paper de l'OTAN en l'assassinat de l'Aldo Moro, quan l'Aldo Moro a Itàlia volia constituir un govern de Front Popular. L'OTAN només ha fet coses d'aquesta mena. No ens interessa gens i mica, no ha defensat els drets dels ciutadans. Tinguem-ho en compte. Per tant, a través d'aquí no guanyarem gens cap potència defensiva amb una aliança. Hem de mirar, si és que volem plantejar una mica els nostres temes de defensa, quines són les nostres amenaces. I és evident que l'OTAN no ens defensaria de cap d'aquestes amenaces. Les amenaces avui en dia, la primera de totes, és la que la gent tingui les necessitats bàsiques cobertes. Us diré una cosa. La ciutat més pacífica de l'estat espanyol, si és que entenem per pacífica, la que té un menor índex de delinqüència i de malestar, és una ciutat que hi ha al País Basc que es diu Vitoria, Gasteiz. Per què Vitoria-Gasteiz ha arribat a aquesta situació? Perquè va fer una feina molt interessant durant 22 anys. Un alcalde que encara és viu, que es diu José Ángel Cuerda, que durant els seus anys de mandat el que va fer és treure feina a la policia municipal i quan hi havia un delicte, esclar que s'havia de tenir el delinqüent, però sobretot el que feia era enviar equips municipals, agents socials, al domicili dels delinqüents perquè miressin quina era la raó de la seva delinqüència. Si era la manca d'ingressos, si era l'addicció a la droga, si era un desequilibri familiar, si era el que sigui. I actuava sobre això, actuava sobre les causes, no sobre la policia que actués d'aquella manera. I amb això va aconseguir fer de Vitoria una ciutat més que pacífica. Aquest és l'exemple que hauria de seguir Catalunya. Mirar quines són les arrels dels conflictes, quins són els perills de la situació i entrar en allò que l'ONU s'ha definit molt bé, que és la seguretat humana, no la seguretat territorial. Quin perill tenim de seguretat territorial? Cap ningú. Ningú amenaça la nostra seguretat territorial. Aquest és un tema del qual no ens hem de preocupar sense mica. Ara, que la gent tingui feina, que la gent tingui pensions. Seguretat ambiental. Els mateixos que ens fan tenir exèrcits enormes per protegir la nostra seguretat perllonguen, per exemple, els anys de vida de les centrals nuclears que generen un perill molt més gran i, en canvi, pels seus interessos estan perllongant aquestes centrals. Coses d'aquesta manera no pot ser. Aquests van en contra de la seguretat de la gent. I per tant hem de tenir en compte quins són de debò els perills que té una societat des d'aquest sentit. I no entro ara, perquè no sé si és una altra pregunta, sinó hi entraré després amb el tema terrorisme, del qual també m'agradaria parlar, però en tot cas d'això. Bueno, parlarem, sí, perquè, a veure, no, si vols ho matisem ara, perquè, a veure, deies de detectar els perills, no? Home, n'hi ha algunes mostres de manera immediata, el terrorisme global, no? Atacs informàtics, de pirateria informàtica, les xarxes aquestes podríem dir, de mercat negre, tot això. No sé si aquests són detectables, n'hi ha d'altres. En quant a aquests, que hi estem exposats, com ens defensem? Gràcies. Bé, permeteu-me que faci una pregunta a l'inversa. Jo vull contestar aquestes respostes també. Sí, digues. No. Primer tu, després ell. Bé, no, a veure, mireu, el mes de gener de l'any 2016, a París, en un restaurant que es deia Bataclan, hi hagué un atemptat terrorista fet pels jihadistes, molt mal fet per cert, amb la mort darrere d'ells de 136 persones. L'endemà d'aquest atemptat, el que en aquell moment era president de França, que es deia François Hollande, amb un acte de repressió va enviar a Síria les tropes franceses per reprimir en els que havien comès aquest atemptat. Un company meu, que està a Metges Sense Fronteres, va tenir ocasió de constatar-ho. L'exèrcit francès aquella setmana va matar a 1.500 persones per venjar-se de la mort de 135 a París. Qui és el terrorista? Qui és el terrorista? Per descomptat, els jihadistes ho són, però el senyor Hollande també. No té cap dret a matar 1.500 persones. Mirem on hi ha el veritable terrorisme. Els atemptats constants que els països de l'OTAN i de la no OTAN estan fent. Quants atemptats ha fet el senyor Putin pel món? Fixem-nos bé. Mirem primer on hi ha el veritable terrorisme. Analitzem-ho amb facilitat. Ara, dit això, per descomptat que ens hem de protegir de tot el terrorisme. Però us asseguro una cosa. Al llarg de la història, els exemples que he pogut estudiar demostren que el terrorisme mai s'ha acabat amb repressió. Mai. El terrorisme sempre s'acaba, ens agradi o no ens agradi, amb conversa. El terrorisme a Irlanda del Nord,
el terrorisme al País Basc. Aquests terrorismes han acabat el dia que, encara que no ens agradi, la gent s'ha posat damunt d'una taula i ha començat a dialogar. Per tant, si volem fer lluita antiterrorista, dialoguem, busquem les raons del terrorisme i, per altra banda, primer de tot, mirem qui és més terrorista que els altres. Gabriela. Sí, tu ens preguntaves quines serien les passes que es poden desenvolupar o emprar per tal de garantir. A mi no m'agrada parlar de defensa, m'estimo més de garantir la seguretat, perquè el problema és com garantim la seguretat. I el que s'ha de protegir és la seguretat dels pobles i sobretot la seguretat de les persones que formen aquests pobles. I jo crec que és important revisar unes quantes coses, i és dir, quan parlem de diplomàcia, el que estem parlant és de presència a la resta fora de les nostres fronteres. I des d'aquest punt de vista cal dir que hi ha moltes coses a fer, moltes coses a fer. Vull dir, no parlaré de l'OTAN perquè ja ho ha parlat l'Arcadi, però si parléssim només de l'OTAN quedaríem una mica curts. Jo no sé si els catalans i les catalanes sabem que a casa nostra tenim filials i empreses, amb tot sumat, sumen 32 empreses amb seu a Catalunya que ajuden, fabriquen components de diferents tipus d'alts nivells d'armament que es fan servir a les guerres que avui s'estan desenvolupant al Mig Orient i d'altres que s'han desenvolupat. Aquestes empreses les tenim a casa i aquestes empreses són empreses com Indra, que no només això, sinó que a sobre reben subvencions per investigació, per a recerca i desenvolupament, precisament per fer recerca sobre nous models, nous components d'aquests armaments especialitzats els que després s'aplicaran. I això és important saber-ho, perquè moltes vegades és molt fàcil quan critiquem fora, quan critiquem els grans, quan critiquem els imperis, en lloc de mirar-nos també una mica a casa nostra. Per què? Perquè al tenir aquestes empreses a casa nostra, empreses que, insisteixo, fabriquen components que s'utilitzen amb armament pesat que es fa servir a altres països i altres conflictes bèl·lics, ens fa objectiu de l'interès d'algú per acabar amb aquesta fabricació d'aquests components. I això forma part de la diplomàcia. Forma part de la diplomàcia el no participar en polítiques absolutament aïllonistes com són totes les polítiques respecte a tot el moviment de refugiats i refugiades que en aquests moments s'estan portant en el continent europeu i que s'estan desprenent a cada un dels països que en són membres. Això forma part d'una política diplomàtica i d'una política d'entomar els problemes de manera pacífica abans que aquests problemes es desviïn a formes més incontrolables. Forma part de la diplomàcia i forma part d'una altra concepció de la seguretat el que les nostres empreses, quan treballen fora de les nostres fronteres, les nostres empreses productives, no les militars, sinó empreses productives que treballen en altres països, compleixin i respectin una sèrie de drets, com a mínim els drets que haurien de respectar a casa nostra. Per això, el Parlament de Catalunya va acceptar instituir un observatori de l'acció i les activitats de les empreses catalanes a l'estranger. Per què? Perquè aquesta és una de les causes que generen conflictes, que generen desigualtat, que generen rebuig, que generen explotació, que generen una sèrie de problemes. Això forma part de la diplomàcia. Forma part de la diplomàcia també el no formar part d'organismes que es dediquen precisament a tot el contrari. Ell ha parlat de l'OTAN. Tenim altres organismes que hauríem de pensar si la nostra presència és adequada o no. Tindríem que pensar també en com desenvolupem no cultures de seguretat i de defensa, sinó cultures de pau. Catalunya té una llarga tradició en defensar i en treballar per una cultura de pau en lloc de per una cultura de violència. I per això a casa nostra, al Parlament de Catalunya, a instàncies de la CUP i altres forces que hi van donar suport, van fer totes unes propostes de desmilitaritzem Catalunya. Per què? Perquè quin sentit té en un país com el nostre que vol ser pacífic i que vol tenir una república pacífica el veure l'exèrcit espanyol, és l'exèrcit espanyol, fent maniobres militars en els nostres indrets, en els nostres parcs naturals, a Collserola, a Serra l'Albera, a Montserrat. Quin sentit té que just després de fet el 9N s'augmenti la dotació de càrrecs de combat a Sant Climent? Quin sentit té que els nostres militars, els militars espanyols, no els nostres, vulguin desfilar i vulguin fer ostentació
de la seva presència a les fires de la infància, a les fires de l'ensenyament, a les fires de la joventut. Quin sentit té això quan estem abogant per tenir un món més pacífic, un món sense violència, un món, per tant, sense la necessitat de crear noves tensions, nous enemics, nous riscos, no? Per tant, tot això forma part d'una política que s'ha de tenir en compte i que no hem d'esperar a ser una república independent, que podem començar ja ara a fer aquestes coses i, per tant, s'ha començat. Quin sentit té que tinguem una empresa com Mango, que el seu propietari precisament és una persona de nacionalitat israeliana, una de les persones, és la persona més rica de Catalunya? Bé, quin sentit té que una empresa que té seu a Catalunya tingui un negoci a Turquia en el que subcontracti a una altra empresa que contracta a refugiats sirians pagant-los menys sous i no garantint els seus drets laborals, com són les mesures de seguretat laborals, perquè treballen amb elements tòxics? Té algun sentit això? Ens creem alguna simpatia entre els refugiats sirians que tenen que patir aquesta situació? Això són les coses que no cal que esperem. Té sentit pensar en el que pot suposar tota una inversió en mecanismes de defensa, en mecanismes empresarials, en mecanismes d'indústria d'armaments, quan estem traient aquests diners de la nostra educació, de la nostra sanitat, dels nostres serveis públics, etc. Hem donat, la Generalitat en el 2012-2014 va donar 19,8 milions d'euros per recerca i desenvolupament a les empreses que fabriquen armament, entre elles Indra. Tot això són les coses que hem de revisar quan parlem de seguretat i quan parlem de riscos. Per què? Perquè, com es deia també, si avui analitzem els riscos que tenim, reals com a país, ningú... Qui ens pot invadir? Oblideu-vos de l'estat espanyol, que això, si volem, ho toquem després. Però qui podria invadir una república catalana independent? Els francesos ho tenim fotut, perquè tot i que tinguéssim un exèrcit, el francès seria molt més gran que el nostre. Qui ens pot invadir? El Marroc. Primer hauria de passar per tota la península. I si passés per la península, hauria de travessar l'estat espanyol. I, per tant, l'OTAN hauria de reaccionar, perquè Espanya és membre de l'OTAN, nosaltres no. Però si trepitgen territori espanyol, l'OTAN té l'obligació de la defensa dels països que en són membre. Per tant, abans que arribessin a Catalunya, ja els aturaria, òbviament, violentament, l'estat espanyol. Els italians, tenim algun problema bèl·lic en aquests moments pendent amb els italians, que és el que tenim més a prop per l'altra part del Mediterrani? No. Per què? Perquè avui les guerres convencionals, com a mínim al nostre continent, estan fora de llocs. Quins són els riscos reals que tenim? Els riscos reals que tenim s'han dit. El primer de tot, i l'Arcadi esmentava alguns dels exemples, el que s'ha dit, el terrorisme islamista. Heu vist tots els atentats que hi ha hagut a França? Sabeu que França és dels països europeus que té l'exèrcit més numerós i que més té armament nuclear? Ha pogut evitar alguna d'aquestes accions violentes en el seu territori? No. Anglaterra és un país amb un exèrcit considerable, amb un armament considerable. Ha pogut evitar l'agressió en el seu territori? No. Com tampoc podríem evitar-la, ni tampoc podria evitar-la l'estat espanyol si això quedés a casa nostra. Per tant, és un risc, és una realitat, és una amenaça que està aquí, però que no es combat avui ja amb un exèrcit tal com el tenim previst. Tenim un altre greu risc, que és la proliferació d'armament de destrucció massiva. Destrucció d'armament de destrucció massiva, que és un risc, però és un risc que ha estat generat per les potències que fabriquen armament bèl·lic de destrucció massiva i que després el venen i el reparteixen a altres estats d'altres indrets i d'altres llindars del món que els utilitzen per fer guerres fratricides. Molt bé, aquest risc no el combatim tenint un exèrcit, el combatim no fabricant armament de destrucció i menys de destrucció massiva. Quin altre problema tenim? Els conflictes regionals, que no els tenim a casa, els tenim fora. Però qui origina aquests conflictes regionals? Aquests conflictes regionals, entre altres coses, venen originats per la rapinya energètica. Tots sabem per què va haver-hi una invasió a l'Iraq. Tots sabem quin era l'objectiu. Tots sabem que tenia que veure el petroli allà al mig. Per tant, els conflictes regionals estan moltíssimes vegades sotmesos a interessos geoestratègics i geoeconòmics de les potències
desenvolupades, de les potències del que es diu l'Europa occidental, incloent els Estats Units dintre de potència desenvolupada. Per tant, aquests rics tampoc el combatim amb un exèrcit, tampoc el podem enfrontar amb un exèrcit. Quin altre risc tenim? La delinqüència organitzada. La delinqüència organitzada, que cada cop és més gran, ja ho sabeu, precisament a Catalunya la delinqüència organitzada està augmentant. Es pot combatre amb un exèrcit? No, es pot combatre d'altres maneres que després veurem. El narcotràfic es pot combatre amb un exèrcit? Els Estats Units ens han demostrat claríssimament que no, que amb un exèrcit no combaten el narcotràfic. Entre altres coses, perquè combatre el narcotràfic el primer que has de fer és controlar el mercat on es demana, es gestiona, es ven i es transporta la droga. I podríem continuar. Els conflictes energètics, que són una base substancial dels conflictes bèl·lics i de les contradiccions bèl·liques que en aquests moments tenim, es pot combatre amb un exèrcit? No. Es pot combatre canviant el model energètic, modificant el model energètic, pensant en altre tipus d'energies que no siguin expoliar el liti, el petroli o el que sigui en altres països, perquè nosaltres no en tenim. Per tant, cap dels riscos reals que tenim i que són identificats per la Unió Europea i que han estat identificats fins i tot a casa nostra per l'Institut de la Transició són entomables, són solucionables i són, per tant, s'eliminen tenint forces armades. Per tant, per què les volem tenir? Per controlar la població? Per control intern, que és una de les altres funcions. A l'estat espanyol ho sabem molt bé. És una de les altres funcions i una funció elemental que han tingut molts exèrcits en els països, el control de l'enemic intern. Doncs el control de l'enemic intern avui tampoc ho poden fer traient tancs al carrer ni traient míssils al carrer. No es pot controlar així tampoc avui la seguretat interna. Per tant, això ens fa veure que un país com el nostre, o qualsevol país, no necessita un exèrcit per garantir la seguretat de les seves persones. Què podem garantir? I tornem a la diplomàcia. El parlam, i abans ho ha dit l'Arcadi, amb el concepte de seguretat humana més desenvolupat, òbviament ho està poc, i més practicat, ho està molt poc, perquè les Nacions Unides creen conceptes, però després les mateixes Nacions Unides són els que avalen les guerres, les que avalen les invasions i les que avalen moltes dels conflictes bèl·lics que tenim. Però el concepte en si no deixa de ser bo. Seguretat humana posant davant de tot el què? El progrés, el desenvolupament, la distribució justa de la riquesa, el desenvolupament de totes les polítiques de respecte de drets humans, el desenvolupament de totes les polítiques de desarmament, el desenvolupament de polítiques d'activitats i d'inversions que facin i que disminueixin els nivells de desigualtat i els nivells d'explotació dels diferents pobles i persones dels diferents països de l'estat, del món. Això són polítiques que poden garantir realment la seguretat. I mentrestant, hi ha altres mides que es poden anar adoptant i que ja en parlarem. Molt bé. Arribat a aquest punt, a mi m'agradaria que veiem si podem reflexionar sobre com es plasma aquesta conceptualitat no bèl·lica, com es plasma en una Constitució. Ho dic perquè llavors sempre es podria entrar en alguna contradicció quan s'hagi d'atendre el control d'ordre públic a nivell intern. Per tant, aquest concepte no bèl·lic, com el plasmem en una Constitució per no entrar en aquest tipus de contradiccions? Jo no soc ni jurista ni expert en temes de seguretat interna, per tant, és molt difícil que respongui. Suposo que una Constitució ha de quedar ben clara aquesta voluntat pacífica, aquesta voluntat diplomàtica. Evidentment, la idea de que la seguretat s'adquireix a moltes altres maneres i també la seguretat interna s'adquireix a base del benestar de la població. Jo diria que no hem d'anar mai a la repressió, hem d'anar sempre a la prevenció. Si la repressió després fa falta, ja ho veurem. Però d'entrada el que hem de procurar és els focus pels quals es produeix aquesta inseguretat ciutadana, eliminar-los. I si hi ha droga, hem de mirar d'on surt la droga. Quins són els traficants de droga? Jo recordo que la policia espanyola era molt atenta amb el tràfic de drogues que hi havia a Galícia, excepte quan els cans crapos de la droga de Galícia eren persones de la màxima alcurnia social. Aleshores no intervenia mai, només s'intervé quan la baula de la cadena és la més feble de totes. Hem de començar a mirar d'on venen aquests temes de seguretat. Després, evidentment, jo no he estudiat ni tinc capacitat per dir si aquí faria falta una policia més sana, més petita, diferent, però en tot cas vinculada a la seguretat interna.
la Gabriela ha explicat perfectament totes les amenaces de tipus exterior i estic convençut que cap d'elles es justifica un exèrcit. I en el cas intern no hi entenc, però m'atreviria a dir que la policia podria ser molt menor si eliminéssim les causes de la delinqüència. Gabriel, la policia hauria de ser realment molt menor sense un exèrcit, o com hauria de ser aquesta policia interna? Entenem això, que potser en algun moment s'hauria de fer atendre algun tipus de conflicte d'aquest tipus. Menor potser no, diferent. El concepte és diferent. Per què? Perquè no podem parlar de garantir la seguretat només des d'un punt de vista policial, ni molt menys. La seguretat, i l'Arcadi ho ha tornat a posar sobre la taula, la seguretat és eliminar també els problemes que originen aquí malestar i que originen aquí diferències i que originen a casa nostra ràbia, impotència i, per tant, una part de delinqüència és producte d'aquesta situació. Ara bé, el que sí que hem de pensar que garantir la seguretat, i tenim un territori, i això és veritat, passa en tot cas per una reformulació del que haurien de ser els nostres cossos policials. Nosaltres tenim els Mossos d'Esquadra, que en aquests moments comparteixen dotació, és una presència policial que està compartida amb la Policia Nacional. La Policia Nacional no s'ha reduït des que s'han desplegat els Mossos, vull dir que això en si ja és una qüestió que disminuiria. Però sí que caldria primer tenir atribucions que avui no tenim. Part de les atribucions i dels problemes que tenim quan entomem tot el que serà el procés de transició és la nostra policia, els Mossos no tenen el control d'aeroports, no tenen el control de fronteres, no tenen el control precisament de llocs molt concrets on són focus de riscos. Les fronteres, la costa marítima sobretot, els ports, són nuclis delicats, són nuclis sensibles, amb què? Amb alguns dels problemes que hem dit. Narcotràfic, delinqüència, etc., són punts importants que tenen que veure. Per tant, el primer que caldria seria una reformulació d'establir uns cossos coordinats i, òbviament, si som república vol dir que tindrem les competències adequades per entomar-ho. Vol dir també que possiblement al tenir les competències hauríem de tenir un tipus de material que no fos material bèl·lic, però sí que fos un material que pogués tenir un ús de vigilància i un ús de seguretat per tot el que és, per exemple, la costa mediterrània, que són punts que haurien d'estar, òbviament, vigilats. Però, sobretot, jo penso, haurien d'haver-hi campanyes molt clares de quina ha de ser l'actitud i el paper que hem de tenir aquests cossos policials. Com deia l'Arcadi, si pensem en cossos policials d'acció repressiva, en cossos policials de resposta, sempre és molt millor i hauríem d'abocar per una prevenció, per una eliminació dels conflictes en el seu origen, d'una modificació de les causes que fan que aquests conflictes es puguin originar. I això passa, entre altres coses, per tenir uns serveis, per exemple, de seguretat, d'intel·ligència, això és quelcom que s'ha de pensar, uns equips d'intel·ligència que siguin capaços de preveure, d'analitzar i, per tant, d'avançar-nos a l'existència, d'avançar-nos a l'esclat, d'avançar-nos a la realització d'alguna d'aquestes activitats que puguin posar en perill la seguretat de la ciutadania catalana. Què hauria de tenir la Constitució? La Constitució hauria de tenir un apartat claríssim que som un país de pau i un estat de pau i un estat obert, no un estat tancat. I, per tant, som un estat que no basem la nostra seguretat en l'existència d'un exèrcit, sinó en l'existència d'uns cossos de policia que tenen que ser especialitzats. Òbviament, les competències que avui no tenim reclamarien tenir uns cossos especialitzats i reclamarien, cosa que avui tampoc tenim, una coordinació molt ampla entre les diferents funcions que compleixen els cossos de seguretat, els cossos policials. Però la Constitució hauria de tenir una cosa molt més important i que seria prevenir el futur. I, per tant, en els apartats de política exterior, en els apartats de política internacional d'aquesta Constitució, hauria d'estar sotmès a decisió de la ciutadania tot allò que signifiqui aliances, pertinença o integració amb qualsevol aliança militar, aliança mundial, aliança europea o aliança internacional que tingués tasques militars, que tingués tasques de defensa. Això hauria d'estar sotmès constitucionalment a decisió de la ciutadania, de tal manera que impedíssim el que en aquest país ja ens va passar, que l'Estat al final decideix si estem o no estem en mecanismes de seguretat, si tenim o no tenim aliances militars
amb altres aliances que existeixen, com va ser, per exemple, el cas de l'OTAN, perquè tothom sap que el referèndum no era vinculant, a més a més. Per tant, això sí que hauria de garantir-se des del redactat constitucional i el seu punt podria ser en l'apartat de política internacional. Bé, i parlant d'exèrcit, i una cosa que apuntaves tu, que has dit fins i tot que en podríem parlar, és en el cas d'intervenció o la invasió de l'estat espanyol, de l'exèrcit de l'estat espanyol, què fem? No hi hauria mai, això d'entrada. Però deixeu-me fer una petita connotació al que deia la Gabriela. Fa 2 mesos vaig tenir ocasió d'estar a Ceuta amb una taula rodona en presència de policies i de guàrdies civils. Es discutia un tema, tots el teniu en ment, es deia el Tarajal, la mort de 9 persones sota trets policials espanyols. Voleu creure que les 2 persones, un policia i un guàrdia civil que intervenien, l'únic que deien, l'única seguretat, l'única que justificava la seva actuació era el pan de nuestros hijos. Nos va por delante el pan de nuestros hijos. No queremos perder nuestro trabajo, nuestro... L'altre és absurd, irracional l'actuació de la policia en aquests casos. I molt em temo que en el cas nostre seria similar. Era la petita nota que volia fer. Tu em deies què passaria en cas d'invasió. S'han acabat, les invasions s'han acabat. Alguns països, potser en vies de desenvolupament poden tenir alguna, però invasió en aquest moment, ho ha dit molt bé la Gabriela, des d'Itàlia, des de França, és completament inversemblant. Les invasions són d'una altra mena. Les invasions són de caràcter mercantil, són de caràcter financer, que ens envaeixen per tot arreu. Les inversions són a través dels programes d'internet, a través de pel·lícules. Això són les invasions, que ens han tornat a tots imbècils en segons quines pel·lícules i en segons quins pensaments. Aquestes són invasions mentals perillosíssimes. Invasions que ara aquí, en aquest passeig de Vilanova, comenci a baixar un exèrcit, no, us asseguro que no ens hem de preocupar gens ni mica, gens ni mica. Pensar en invasions aquests dies està fora d'òrbita. Mireu, fa pocs dies hem tingut una invasió cibernètica. Sabeu que això podia haver paralitzat tot i podia haver realment... Ha sigut un exemple de que si algun d'aquests hackers, o com es diguin, jo i els idiomes no tenim bona relació, fora del meu, s'ha demostrat que tècnicament és possible paralitzar i destrossar i desmuntar des de grans centres bancaris a grans centres industrials a grans centres. I aquesta sí que és una invasió cibernètica, però com que contra aquesta invasió cibernètica els exèrcits i l'armament i els míssils i els carros de combat no serveixen per res. I aquesta ha sigut una invasió que ha fet moltíssima por. I aquesta ha sigut una invasió que veurem, no per res en el Parlament s'està discutint una llei contra el frau cibernètic i l'acció cibernètica, no? Però vull dir, tot això seran coses que veurem com modificaran moltes de les pràctiques, no només de la ciutadania que també, sinó inicialment de les mateixes empreses, no? Fixeu-vos, jo ja he dit que invasió, si algú pensa que l'estat espanyol ens pot invadir, s'equivoca. Però de totes maneres, quan parlàvem abans de models de defensa, el que sí que hauria d'estar reflectit a la Constitució i hauria d'estar reflectit amb tots nosaltres és quelcom que des del moviment antimilitarista hem defensat moltes vegades i és la defensa civil no violenta. Vull dir, és un dels elements més importants que hem de tenir i que en molts països, en alguns països petits, això sí, però s'ha practicat i s'ha defensat. I la defensa civil té moltes vessants i és molt polièdrica. És una defensa civil de no col·laboració, és una defensa civil de sabotatge, des de la no violència, acceptem tranquil·lament el sabotatge com un element, quan no és contra les persones, com un element important de fer. Tenim la capacitat de bloquejar, tenim la capacitat d'aturar, si ens ho proposem com a ciutadans i ciutadanes, tenim unes capacitats que s'ha d'organitzar, s'ha d'articular, s'ha d'organitzar, però nosaltres hem demostrat, fartament hem demostrat com podem moure 1 milió de persones sense que passi res, i com podem bloquejar Barcelona sense que hi hagi cap mort, cap tret, cap bomba, i ho hem paralitzat. Ho podem paralitzar per reivindicar la República Catalana i el referèndum i la independència, però la podem paralitzar també per moltes altres coses. Vull dir que la defensa ciutadana, la defensa civil, és quelcom que hem de tenir en compte. I vull aprofitar per dir, jo penso que un dels elements més importants que tenim per refer la nostra concepció de seguretat i la nostra concepció, per tant, de defensa,
és trencar tabús i és trencar pors. Vull dir, normalment és molt útil, els és molt fàcil el poder, els estats, i per tant el seu braç armat, que és l'exèrcit, induir-nos a por, a por, a por. Per què? Perquè la por justifica molt. Fixeu-vos, l'arma que més mata és la por. Perquè la bala et mata tu o a mi, la bomba ja ens mata més, i el míssil ja impensable. Però si comptabilitzeu, per exemple, a casa nostra, a l'estat espanyol, després de la Guerra Civil, quantes morts van haver-hi per la por? Si a la mort li diem inacció, si a la mort li diem submissió, si a la por li diem no repetir, o sigui, la por és l'arma que més mata. I mata consciència, i mata duplicant l'acció, perquè si jo tinc por, li encomano amb ell, i ell li encomana amb ell, i ell li encomana amb ell, i al final tots acabem contaminats de por. I la por ens immobilitza, i la por garantitza que després l'Estat i aquest exèrcit puguin tenir les seves empreses d'armament. I això garantitza que necessitem 25 o 45.000, com diuen alguns estaments en aquests moments. La gent que defensa un exèrcit a Catalunya parla que hauríem de tenir 45.000 soldats i soldades, perquè alguna n'hi havia, sempre hi ha alguna que es despista, no? 45.000 membres de l'exèrcit. I la por justificaria això, i la por justificaria el tenir més armament, i la por justificaria tancar fronteres, i la por justificaria fer fora la gent que no pensa com nosaltres, i la por, i la por, i la por. I la por ho acaba justificant tot. I la por acaba dient que l'Estat, que el capital, que el patriarcat, que el neoliberalisme necessita un exèrcit per defensar els seus interessos. I ens ho acabem tots creient. Gràcies a la por, que no a la ignorància, que també el desconeixement, que no és ignorància, però sobretot gràcies a la por. La por a la creació de l'enemic, la por a la creació del contrari, la por a veure amb cada immigrant un invasor, la por a veure amb cada sud-americà un traficant, la por constant a crear a la imatge de crear-nos enemics, en lloc de tenir enteresa en com solucionem els problemes que creen aquests possibles diferents o aquests possibles enemics. Deixes? Sí, una cosa, perquè... La Gabriela ha dit coses molt serioses i molt interessants, i recalco això de la por que ha dit ella, amb el que estic completament d'acord, però ja que ha fet també una al·lusió a la desobediència civil, a les maneres d'organitzar-nos, volia posar dos exemples, perquè de vegades les coses, també en ocasions, han sortit positivament. Ningú negarà que una de les empreses de petroli més important del món, la segona més important del món, es diu Shell. Per cert, i entre parèntesi, propietat en part del rei d'Holanda, tanco el parèntesi. Bé, resulta que Shell en un moment determinat volia tancar una plataforma d'aquestes que tenen instal·lades a la mar per extreure petroli, però la volia clausurar d'una manera curiosa, posant-hi uns petardets al voltant i enfonsant la plataforma dins del mar. Els ecologistes i la gent en general van dir que això no era correcte, perquè això omplanaria de petroli i de brutícia aquella zona per sempre més. Però els de la Shell van dir que això era massa car i que no pensaven pas deixar-ho fer. Una organització que tots coneixeu, que es diu Greenpeace, va començar una campanya de boicot a la Shell, dient aquesta gent ens embordaran per sempre més la Mar del Nord. La campanya va ser seguida a Holanda, a Bèlgica, a Dinamarca, a Anglaterra, a Alemanya, i al final la Shell va haver de retirar el seu propòsit i de desmuntar bé aquella plataforma que havia muntat i que volia explotar. Si ens organitzem, si boicotegem les segons quines coses, podem tenir èxits. I ja que estic explicant èxits, deixeu-me un segon, un minut, i que potser més a veure amb el tema de la guerra. Segurament sabeu que quan hi havia la Guerra Freda entre Estats Units i Rússia, les coses anaven a través d'amenaça nuclear. Però si en un principi les armes nuclears circulaven damunt d'avions, al cap d'un cert temps es va modernitzar el sistema i circulaven com a caps de míssils. El problema era que al circular com a caps de míssils la punteria s'afluixava. Si tu llançaves un míssil dels Estats Units a Rússia, vés a saber on queia, i si l'enviaves de Rússia als Estats Units, vés a saber on queia. Llavors els americans van tenir una idea i van dir nosaltres, a través de l'OTAN, som associats
amb Bèlgica, amb Holanda, amb Itàlia, amb Alemanya, demanarem que ens deixin territori, instal·larem míssils nuclears en aquests països i així encertarem la punteria damunt de la Unió Soviètica. Alemanya va dir que sí, vaja, tots els països van dir que sí. Però a Holanda hi havia un moviment pacifista notable. I quan els holandesos van saber que en el seu territori s'instal·laria armes nuclears americanes que amenaçaven a Rússia, li van dir al govern que no ho volien. El govern holandès els va dir que els hi sabia greu, però que ja havien pres l'acord. Aleshores, els pacifistes es van dedicar a estudiar la Constitució i van veure que aquest acord no podia ser pres només pel govern, que calia que hi hagués el vistiplau parlamentari. I li van dir al govern holandès, si això no ho aprova el Parlament, no pots tirar armes nuclears holandeses, vaja, el territori holandès, armes nuclears americanes. El govern holandès va dir que sí, que faria aquesta votació parlamentària, i abans que hi hagués la votació parlamentària, 1 miler de pacifistes holandesos van organitzar, i si a Holanda hi ha, posem per cas, 350 diputats i diputades, es van organitzar aquests 1.000 a raó de 3, cada un d'ells apadrinant a un diputat o una diputada. I en les 3 setmanes prèvies a la votació, quan el diputat apareixia al dematí en el Parlament a preparar la seva feina, es trobava un pacifista i li deia que has de votar d'aquí 3 setmanes. I el diputat li deia això dels míssils. I ell li contestava, i què votaràs? I ell deia el que em digui el govern, que és que sí. I l'altre, el pacifista, li contestava, doncs no és que sí, perquè si tu muntes aquests míssils a Holanda en direcció a Rússia, Rússia muntarà aquests míssils a Rússia en direcció a Holanda. I el teu nen quedarà com aquest nen de Nagasaki, la teva casa com aquesta casa de Hiroshima, i tu això no ho vols, per tant, vota que no. I el pacifista em deixava el diputat en pau, i el diputat treballava al dematí, i al migdia arribava a casa a dinar, i a la porta de casa es trobava un altre pacifista, diguem que fos el del torn del migdia, que me'l seguia instruint. I per si no n'hi havia prou, quedava un tercer pacifista, diguem-ne, del torn de nit, que em deixava degudament il·lustrat el diputat. Resultat, fixeu-vos bé, tot i que el govern holandès tenia majoria parlamentària, perquè el seu partit tenia majoria de diputats, molts diputats van desobeir i es va votar que no a Holanda a les armes nuclears. La població pot desobeir, com ens deia la Gabriela, aquests 2 exemples que hauríem de fer. Molt bé. A veure, una mica ho apuntàvem al principi, que dèiem si al final hem d'acabar advocant per una mentalitat pacifista, una concepció pacifista de l'Estat, evidentment estem en una organització amb conflictes globals i tal. En quin fòrum advoquem sobre això? És a dir, en qui Catalunya s'hauria d'alinear per advocar sobre per obrir aquesta dinàmica? Ho dic perquè els exemples que teníem d'estats sense exèrcit eren illes petites o microestats, no? És a dir, en quin fòrum, en quin lloc s'hauria d'advocar per començar a canviar aquesta nova manera de resoldre conflictes a nivell global? S'ha de començar a casa? Clar, vull dir, si estem reclamant sobiranies, si els que reclamem la independència la reclamem precisament per construir sobiranies, no per ser independents, sinó volem la independència per construir sobiranies econòmiques, sobiranies medioambientals, sobiranies culturals i, per tant, també sobiranies amb el concepte de seguretat i de defensa. Per tant, ser sobirans vol dir que nosaltres hem de decidir com el nostre país vol que siguem. I això no hem de demanar permís a ningú, ni hem de demanar consell a ningú, vull dir, ens hem de demanar consell a nosaltres mateixos. Per què? Perquè lamentablement, i això ho sabem, això seria absurd no voler-ho entomar, la cultura de la pau i construir un estat que vulgui viure de manera pacífica dintre dels conflictes que existeixen, doncs no és precisament el que està més de moda. Però tampoc està de moda que un país petit com el nostre es vulgui independitzar, això és el que en diu l'estat espanyol i ens diuen tothom, i tampoc està de moda moltes coses, vull dir que el problema no és si els altres ho fan o no ho fan, el problema és si nosaltres ho volem fer i si nosaltres decidim que s'ha de fer així. Òbviament que hi ha estructures internacionals a les que es pot pertànyer i a les que es pot fins i tot formar-hi part si en un moment donat es volguessin reconèixer l'estat català que representaria la república. A mi és que parlar d'estat sempre em fa molt de mal. M'estimo més parlar de la república, perquè l'estat
com deia l'Enric Turó, cuando menos Estado tengamos, más democráticos seremos y más seguros estaremos. D'estat poc, molt poquet. I això ens anirà molt bé, aprofito per fer una propaganda, això ens anirà molt bé ser república, perquè aleshores podrem tenir un estat xato, xatet. O sigui, no una piràmide, sinó un tronco de piràmide. Estat poc. Repartim competències, repartim-ho tot i poc d'estat. Molta república i poc estat. República vol dir dret, estat vol dir obediència. Allà l'estat és l'obligació, la desobediència és la democratització. I per tant, aquí al tanto. Per tant, república catalana amb el menys estat possible. Per tant, sí que hi ha estructures que si acabessin reconeguent Catalunya com una república, tindríem el dret a formar-hi part. Òbviament, Nacions Unides s'hi ha d'estar, possiblement, tot i que les Nacions Unides que hi ha ara no serveixen per massa dintre de la mentalitat de la gent que volem construir un món més just, un món més lliure i un món més amable per viure. Però bueno, s'hi hauria d'estar per intentar fer alguna cosa. Tenim altres institucions que depenen de Nacions Unides, la UNESCO, la FAO, no sé, que possiblement té sentit estar. L'OTAN penso que ha quedat claríssim que no hi fem res a l'OTAN. La Unió Europea, aquesta Unió Europea ens serveix per alguna cosa més enllà d'haver de fer retallades. Aquesta Unió Europea ens serveix per alguna cosa a més de per fer un procés de desconstitucionalització de la nostra Constitució. Perquè sabeu que el Tribunal Constitucional en cap moment va queixar-se quan es va canviar la Constitució per afegir el que primer s'havia de pagar la deuta que teníem fora en lloc d'invertir aquí, que primer s'havia... Això no va haver-hi problema, això ho van fer en el mes d'agost, en plena canícula estiuenca, i no va passar res. Aquesta és l'Europa a la que volem pertànyer? Jo no. Em temo que la correlació ens donarà per estar a Europa, si és que Europa ens reconeix. Jo penso que després del Brexit tindrà algun interès en reconèixer Catalunya, perquè bé que ha volgut parlar amb els escocesos, no? Perquè si sembla Anglaterra, que quedi Escòcia. Clar que Espanya no se'n vol anar de la Unió Europea, una altra cosa és que la facin fora, però de moment no se'n vol anar. Però nosaltres, entrar-hi, doncs la veritat, aquesta Europa a mi personalment no em dona cap garantia de drets humans, ni cap garantia d'harmonia, ni cap garantia de justícia, ni cap garantia de ser promotora de respecte dels drets humans. Per tant, jo penso que som nosaltres, com a poble, que hem de... Això tindria repercussions amb l'economia? Doncs jo no sé si això, la gent que està preocupada per les inversions estrangeres, si aquest és un país de pau, més motius per tenir inversió, més motius per fer inversió. Això tindria que veure amb que aquesta gran capacitat exportadora que té Catalunya deixaria de fluir? Doncs crec que no, perquè de la mateixa manera que molts països europeus no tenen cap problema amb rapinyar matèries primeres i amb rapinyar productes de països dictatorials i de països que no tenen res a veure ni amb la pau, ni amb la no violència, ni amb res d'això, penso que no tindríem problemes en continuar comprant productes catalans encara que no estiguéssim ni a la Unió Europea ni a l'OTAN. Vull dir que els conceptes del mercat dels nostres productors penso que no tenen a veure amb si tenim o no tenim exèrcit. Home, els que fabriquen armament sí, però no és el cas. Nosaltres només fabriquem components, de moment, no? Però no tindria res a veure. I, per tant, a quina Europa hauríem de pertànyer? Doncs possiblement a l'Europa dels pobles, no? Vull dir, mantenir les relacions, crear noves aliances, buscar-les de nou. La riba mediterrània és molt potent en aquests moments en crear camins d'aproximament, perquè hi ha camins de qüestionament de les polítiques econòmiques, socials i de drets humans existents a Europa que ens apropen, i per tant seria el moment de començar un altre tipus d'aliances i un altre tipus d'amistats, no? La Merkel... Seguint el fil del que comentava ella, no, senzillament això aquí, una alineació ens dificultaria el desenvolupament econòmic? Primera cosa, un recordatori que val la pena tenir. Quan es parla de països sense exèrcit, a part dels minúsculs illencs i aquestes coses que heu dit, la gent sempre fa referència a Costa Rica, i és veritat, no és que sigui molt gran, però és probablement el més gran que ha abolit l'exèrcit. Suposo que sabeu que qui va abolir l'exèrcit era un president a l'any 54 o 55 del segle XX a Costa Rica que es deia Josep Figueres i Ferrer.
i per tant ja suposeu de on era aquest senyor, no era exactament d'Alemanya, de manera que tenim un petit antecedent. Ara, responent a la pregunta que havia estat formulada, jo crec sincerament que la resposta màxima s'ha de donar a l'ONU, amb totes les dificultats que la Gabriela assenyala. Però l'ONU és avui per avui, d'acord amb la Carta de Nacions Unides aprovada quan es va crear al final de la Segona Guerra Mundial, l'única que té autorització per parlar de temes de guerra i per parlar de temes de pau. Per tant, ho hem de deixar-ho en mans de l'ONU. Quin és el problema? També ja ho he insinuat, que a l'ONU no li deixem fer, perquè no li donem les competències, perquè hi ha un element restrictiu que es diu Consell de Seguretat, que evidentment s'hauria d'abolir, perquè no dona llibertat a que tots els països parlin del que volen, i després, en segon lloc, perquè l'ONU no té diners. No sé si sabeu una cosa, és molt important de saber-ho. Aquesta ONU que ens hauria d'arreglar tants temes, sabeu quin pressupost té? La ONU, Ara no parlo de la UNESCO i altres. La ONU té cada any un pressupost equivalent a una sisena part del pressupost de defensa espanyol. L'exèrcit espanyol té per ell cada any un pressupost 6 vegades més gran que tota l'ONU i encara li demanem que arregli els problemes mundials. Hem de capgirar les coses. El dia que l'ONU tingui competències, el dia que l'ONU tingui el Consell de Seguretat, el dia que l'ONU tingui diners, hauria de ser el vehicle per parlar de temes de guerra i de pau. Amb la Unió Europea no m'hi fico perquè estic completament d'acord amb la Gabriela. Els que tenim una certa edat l'havíem vist amb il·lusió i avui en dia és impresentable. Un petit matís, és veritat que l'exèrcit de Costa Rica el va suprimir un català, d'origen català. Clar que el va suprimir amb una frase que és una mica preocupant, que deia, per què vull exèrcit si tinc els mestres? I tu deies, carai, els mestres fent de polis, no. No, però al tanto amb l'enganyifa, perquè Costa Rica té una base militar nord-americana. I tant. I té una base militar nord-americana des d'on van sortir les tropes americanes a la guerra bruta amb Nicaragua i amb la contra. Per tant, per això jo us deia abans, les bones intencions a Catalunya estem amb la disponibilitat de posar-les sobre paper. I com molt bé ens ha explicat abans l'Arcadi amb l'exemple d'Holanda i la Shell, que ells van recórrer a la Constitució per dir que no es podia aprovar, d'acord? Per tant, vist lo vist, nosaltres hem de treballar en el procés constituent perquè quan es toqui el punt de la defensa i de la política internacional de la República Catalana quedi molt palès els límits que ha de tenir aquesta política internacional, aquesta política exterior i aquesta política de defensa. I té que quedar molt clar quins són els cortafocs que haurem de posar a cada una de les propostes que puguin venir perquè en vindran. I això és important. Per què? Perquè si no ens colen un gol per la porteria del darrere. I això és el que no pot ser. Això és el que no pot ser, no? Costa Rica la posem i l'hem posat durant molt de temps com a exemple de país sense exèrcit, però no legal. Si tot l'exèrcit que necessita ja el té la base americana que té. I a més té un acord de defensa amb l'Organització de Defensa Llatinoamericana, amb la qual vull dir que, al tanto, les apariències a vegades enganyen. Aquí, sort que aquí el realisme i el seny, tirem veta del seny, que tot quedi clar, que tot quedi precís, escrit i que no ens enganyin per el gol no ens el posin per darrere, perquè això ho saben fer molt bé. Això ho saben fer molt bé. I per acabar, hi ha un organisme en el que potser europeu, si no més a l'inici, hauríem de mirar. No sé com ho veus, això, Arcadi. Jo penso que Unió Europea és impensable, almenys jo no tinc cap interès, però em sembla que lamentablement hi serem, si no més una temporada, però l'únic que seria de lo que existeix mínimament decent seria l'OSCE. Sí, completament d'acord. L'OSCE seria l'únic, és l'Organització de Seguretat i Cooperació Europea, no té tasques ni responsabilitats militars, té tasques més aviat de resolució de conflictes, tot i que és molt dèbil, té tasques de desenvolupament, tot i que no té els fons que hauria de tenir, però com a estament internacional on podríem tenir interrelació amb altres estats, possiblement seria la que està, com deien, més límpia de pecado. Té algun, però està menys pecadora. Vol fer algun comentari? No, completament d'acord. No, ara, tal com estava pensat el debat, donaríem el pas al públic per si algú vol fer alguna pregunta. Sobre això no volia fer cap comentari, sobre altres coses sí que volia fer. Endavant, doncs. I després donem la veu. No, era molt senzill.
evidentment, perquè aquestes coses funcionin, hi ha tots els temes polítics que hem tractat fins ara. Però hi ha també obligacions per part dels ciutadans que són fonamentals, unes socials i altres individuals. Amb les obligacions socials, jo penso que un tema que no ha sortit, potser no el dia que hauria de sortir, però que és bàsic, que és l'educació per la pau. La millor manera que podem tenir un país de futur és educant bé els ciutadans per la pau. Ara no hi entraré perquè això és obrir una exposició, però no volia deixar dit que no hi ha responsabilitat nostra. I l'última, i a més aprofito pel moment de l'any que ens trobem, és una responsabilitat que fa anys que des de Catalunya i des de diferents organitzacions venim promovent i crec que és el moment d'indicar-la. Aquest exèrcit que no volem ni a Catalunya ni a Espanya el financem amb la nostra butxaca cada any, en el moment en què paguem els nostres impostos. Ara estem en el període maig-juny de declaració de renda. Des de l'any 1983 existeix una iniciativa que es diu objecció fiscal a la despesa militar, que vol dir que el tant per cent que l'exèrcit s'emporta del pressupost de l'Estat ens neguem a pagar-lo. Ens posaran multa? Sí. Ens perseguiran? Potser també. Però si no ho fem, seguirem finançant l'exèrcit. Si volem que les coses vagin bé definitivament, ens hem d'arriscar. I per tant, queden, alguns ja hauran fet la declaració, per aquells que no l'han fet, queda fins al 30 de juny la possibilitat de negar-se a pagar aquests impostos. Fa 34 anys que a Catalunya funciona la campanya d'objecció fiscal i és el moment de recordar-ho. Endavant. I arrodonint el que diu l'Arcadi, hem de començar. Us en recordeu d'aquelles campanyes que es deien de desnuclearitzar els municipis, els ajuntaments i tal? Hauríem de començar a fer campanyes de desmilitaritzem els municipis. Jo no sé, Vilanova, si teniu pràctiques a prop o no a prop de les Forces Armades, però en aquests moments comença a existir ja una xarxa de municipis per la desmilitarització, precisament perquè, encara que sembli mentida, no sembla mentida, com podeu imaginar, a partir del procés sobiranista i de les grans mobilitzacions que tenim a casa nostra, aquestes pràctiques militars han augmentat, la dotació militar ha augmentat i la presència d'armament espanyol, de l'exèrcit espanyol, ha augmentat. Abans parlàvem de por, no? Ara parlem d'educació per la pau. Per tant, si volem invertir la cultura de pau i passar la cultura de violència, perdó, per passar una cultura de pau, el primer que hem de mirar és que en els nostres indrets més propers no hi hagin pràctiques militars, no hi hagi presència militar a les fires de l'educació, a les fires de l'ensenyament, a les fires de la joventut i que, per tant, puguem treballar amb la línia que deia l'Arcadi d'una cultura de pau, amb dues mires molt concretes en aquest moment, però que va més enllà. Enceneu un dia la tele. Mireu els programes infantils. L'Arcadi sap que jo tinc molta mania amb això, sempre ho dic. Enceneu un dia, mireu els programes infantils. Són programes de cultura de violència, de cultura absoluta de violència, de competitivitat, de morts, de ferir. Agafeu un dia els tablets, mireu els jocs que hi ha per jugar. És a veure qui mates, a veure qui cau, a veure qui tires, a veure qui els rebentes. I estem parlant d'una república sense exèrcit. I a la nostra canalla els estem dient que matin marcianitos. Clar, alguna no funciona. Per tant, la cultura de pau i l'educació per la pau comença a casa, amb bones maneres i amb bons tractes, continua a l'escola i continua també amb tots aquells instruments teòricament d'oci que donem a la nostra canalla i que la nostra canalla mama amb desesperació. Això penseu-lo, perquè això ho tenim a casa. Vull dir, no tindrem una república sense exèrcit, no tindrem una república amb cultura de pau, no tindrem una república pacífica si precisament no ens pacifiquem nosaltres, el nostre entorn, la nostra comunitat, els nostres municipis, i això és la força de la gent. Només així ho aconseguirem, d'altra manera no ho aconseguirem. De dalt a baix no ho aconseguirem, perquè la cultura de pau no es pot imposar. S'ha de seduir i s'ha de crear de baix a dalt. Potser sigui abusar del temps i de l'espai, però ja que estem fent una mica de repàs d'educació per la pau i el que fem, jo no voldria deixar de dir quelcom que és molt i molt important i que es diu el paper de la banca armada amb les guerres. Mirem a quin lloc tenim compte corrent. Mirem
quines guerres financien els nostres bancs, quines fàbriques d'armes tenen. I mirem una altra cosa, la qual de vegades ho pensem, i que potser no hi podem pensar perquè la situació està malament, però hi hem de pensar. Mirem si tenim fons de pensions, on inverteixin els nostres fons de pensions. Potser anem com uns angelets pel món dient que no volem la guerra, o que no volem les nuclears, o que no volem la prostitució, o que no volem no sé què, i durant 50 anys els nostres diners no sabem on estan invertits en uns fons de pensions, el 90% dels quals són impresentables. Mirem-ho també. I serveixen per espoliar la gent que compra terres. Hi ha algú que vulgui fer alguna intervenció, alguna pregunta? Si no, haurem d'atendre un altre conflicte intern i personal que tenim, que és la gana, per l'hora que és, i aquest em sembla que cadascú l'ha resolta per si sol. Moltes gràcies, ho deixem aquí i continuem a la tarda, em sembla, amb més debats, amb més activitats. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bueno, ja em complementa bé, no, Arcadi? Sí, home.